Tens els peus calents. Sí, ja sé, sóc jo que els tinc freds al dematí. Tu sempre vas al revés. Això del confinament també té les seves coses bones. Em sembla que m'hi podria acostumar a no mirar mai més el despertador. Merda. Sempre se m'ha d'acabar a mi. No, ella no el pot canviar mai. Porta'm paper! Paper! Porta'm paper! Que has tingut les meves pinces! Saps que no vull que em remenis les pinces, te'n vaig comprar unes. Carinyo, ja t'ho vaig dir ahir, falten cerveses. Es pot saber què és això? Cru? M'ho he de fotre cru? Ara resulta que no saps passar ni una puta llonza per la planxa. M'ho he de fer cru o m'ho he de fer jo? Sí, això. Baixa el cap. Tu arregles baixar el cap? No, llengui, no. Ja m'ho deia la teva mare, eh? Ell és molt poqueta cosa, l'hauràs de saber portar, collons! L'Òscar, mira'm quan et parlo! Mira'm, mira'm a la cara com et parlo! Que penses que et pagaré? Em penses que et pagaré? No t'he arribat mai a la cara. Jo no sóc un d'aquests cabrons que peguen a les dones que surten per la tele. Però creu-me que els entenc. És que t'hi has de fixar una mica. Em fas perdre els nervis. Mira'm, va. Vinga, no fem un drama, no fem un drama, passa una mica més. I fixa-t'hi d'ara endavant. Només t'hi has de fixar una miqueta. Jo no demano tant. Agafes el telèfon? El sents? M'estàs provocant, eh? M'estàs buscant! Agafa el telèfon d'una puta vegada! Vols que em tregui el cinturó? És això el que vols, eh? Vols que em tregui el cinturó? Eh? Això és el que vols? Agafa aquest telèfon d'una puta vegada! Agafa el telèfon! Les reconciliacions són el millor, eh? Escolta, em sap greu haver-te cridat. Em sembla que em fa més mal a mi que a tu. Però és que estar tancats ens afecta. Ja miraré de no cridar tant, eh? Però tu també mira de no provocar-me. Sense tu no puc viure. Sense tu no puc viure.